Comencem anant primer cap a la redacció d'informatius. Allà ens espera la nostra companya, l'Anna Rovira. Anna, molt bona tarda. Hola, bona tarda. I comencem parlant del nou alcalde, el seu primer dia. Recordem, ahir ja va estar aquí al Badalona 360. Primer dia complet, dia intens, entrevistes i primera visita oficial. Sí, ha estat a la comissaria del Turó d'en Garich, la comissaria de la Guàrdia Urbana, on Rubén Guijarro s'ha compromès a despolititzar el cos i a dotar-lo dels recursos necessaris. L'alcalde ha explicat que recuperarà les inversions que es van aprovar tant pel govern de García Albiol com pel govern de Pastor i que no es van acabar fent realitat. Un total de 2.400.000 euros que serviran per reformar l'edifici del Turó d'en Garich i modernitzar els recursos tecnològics del cos. La seguretat, doncs, serà un dels eixos prioritaris d'aquest nou executiu. A banda de mantenir la unitat Omega, Guijarro ha dit que no té previst tornar a obrir els mòduls de la Guàrdia Urbana que hi havia a Sant Roc, tot i que sí que creu que cal potenciar la seguretat d'aquest barri. El que ells volen és realitzar la seva feina de la millor manera. El seu compromís de servei públic és inqüestionable i el seu lema és servir i protegir. Doncs no atiem pressió a aquells i aquelles que ens han de protegir, sinó dotem-los dels recursos suficients per tal de poder treballar i sobretot que treballin en unes condicions de tranquil·litat. Anna Guijarro, quan estava a l'oposició, sempre parlava de l'envelliment de la Guàrdia Urbana. Avui, en aquesta visita oficial, n'ha dit alguna cosa al respecte? Doncs sí, de fet, el que ha dit és que és el repte més immediat i que vol que sigui materialitzat abans d'acabar l'any. Aquesta renovació de la plantilla, que recordem-ho, està molt delmada perquè hi ha hagut moltes jubilacions, hi ha hagut agents que han marxat a altres feines i fins i tot també hi ha hagut una manca de reposició d'aquestes places. Ho vol fer a través d'una convocatòria d'agents d'altres cossos policials que va quedar pendent durant el govern de Pastor. També té pendent demanar a la Generalitat més Mossos d'Esquadra per Badalona. I recordem que ja ho vam anunciar, que un altre dels objectius, Anna, és acabar signant aquest contracte de neteja abans que acabi el mandat, és a dir, abans de 18 mesos. Sí. De fet, és una de les primeres actuacions de Rubén Guijarro que ha estat signar aquesta mesa de contractació que ha d'iniciar els tràmits per renovar el contracte actual que data de 2010 i que encara ara està en pròrroga. Guijarro al Badalona Matí ha anunciat que es buscarà la participació ciutadana a l'hora de formular el plec de condicions i que el nou contracte haurà d'incorporar els preceptes de l'Agenda 2030. Assegura que a més, caldrà augmentar-ne la partida, ja que el municipi ha incorporat zones com, per exemple, la del Canal del Gorg o la part nord de dalt la vila. També ha dit que, de cara als nous pressupostos ordinaris, espera portar aprovació, com a tard al desembre, a incloure un pla de xoc contra la degradació de la via pública per un valor de 5 milions d'euros. Bé, amb les imatges del Badalona Matí, algun altre tema ha sortit amb en Carles Tornero, Anna? Doncs mira, han parlat del tema de la MOBA i Guijarro el que ha dit és que cal esperar el que en digui la resolució judicial, però sí que ha admès que Badalona necessita un centre de producció cultural. També ha dit que sobre el club de bàsquet Sant Josep, que la seva voluntat és que pugui tornar a la seva seu, al pavelló de Sant Pep. D'altra banda, Guijarro ha explicat que ha sol·licitat una reunió amb el president de la Generalitat, en Pere Aragonès, per tractar qüestions com ara la construcció de les noves escoles del Badalona Port, del Ventos Mir o els caps de Sant Cris i del Gorg, així com del contracte programa de serveis socials. I entitats de Badalona el que reclamen és també estabilitats i projectes, estabilitat el que es pugui fins al 2023, evidentment, i projectes a llarg termini, això sí, que traspassin fins i tot les dates d'eleccions. Sí, perquè el que diuen és que tots aquests canvis constants, l'alcaldia el que ha donat a la ciutat és una manca d'estabilitat i ha fet molt difícil que la ciutat seguís avançant. El teixit empresarial considera que ha fet perdre competitivitat a la ciutat. Demanen un projecte de promoció de la ciutat
ciutat que sigui a llarg termini i continu. Això és el que demanaven des dels empresaris de la restauració. També, segons els representants de les entitats veïnals, la inestabilitat política el que ha provocat és que s'hagi alentit l'execució d'iniciatives que calen, que són molt necessàries a Badalona, i ha accentuat el deteriorament que percep i que pateix Badalona. Tota la responsabilitat cau a sobre de les entitats. Les entitats, no se saben, veïnals, culturals, esportives, econòmiques, no podem anar així, no? Portem cinc alcaldes en 5 anys, dues mocions de censura, un alcalde que ha de dimitir. Això no pot ser, de cap manera pot ser, no podem continuar així. I d'altra banda, parlem ara d'un operatiu policial, de la Policia Nacional, que ha desarticulat un grup molt actiu dedicat al tràfic d'estupefaents que estava aquí a Badalona. Sí, són dues bandes, totes dues estaven establertes a Sant Cris i, de fet, l'una respecte a l'altra no es trobava ni a 100 metres, com aquell qui diu, de distància. El constant anar i venir de persones, especialment en caps de setmana, van fer alertar als veïns i aquests van posar sobre la pista a la policia. Les investigacions van permetre seguir els moviments de dues xarxes que distribuïen cocaïna a Sant Cris. S'han detingut 10 persones per un presumpte delicte contra la salut pública i pertinença a organització criminal. Es van fer entrades a 4 immobles i a una botiga d'alimentació on es van decomissar més de 2 quilos de cocaïna i altres drogues. També es van intervenir més de 32.000 euros en efectiu, així com telèfons mòbils i bales del calibre 22. I ara parlem d'un producte d'aquesta casa, el Dones en Pandèmia, que ha estat seleccionat a la secció oficial del Zoom Festival, així com el Enjoc, que produeix la xarxa, però que es munta aquí, a Badalona Comunicació. Sí, aquest magazín esportiu. Sí, sí, tots dos són dos productes amb segell de Badalona Comunicació i que estan a la llista de possibles premiats d'aquest festival. La sèrie de Dones en Pandèmia són 48 produccions internacionals que participen en aquest festival. Doncs, com us deia, la sèrie documental, dirigida per la Susana Soldado i realitzada pel Joan Closella, opta diferents premis, entre ells la denominació d'Origen Catalunya al millor format de televisió en català. La sèrie recull les veus de diferents dones per denunciar de quina manera han quedat exposades per l'arribada de la Covid-19, incrementant, a més, les desigualtats de gènere. En concret, participen dues categories, la de programes informatius i esports i a la DO Catalunya, on competeix amb 8 produccions catalanes més. Però, com deies, aquesta no és l'única peça, l'únic producte de la casa, ja que també al darrere Badalona Comunicació està al darrere d'aquest que veieu, el programa, aquest magazín esportiu En Joc, perquè en fem el muntatge i l'emissió. Són retransmissions en directe i connexions durant 5 hores, que està produït per la xarxa i que competirà, a més, en produccions de Televisió Espanyola o de TV3, entre d'altres. Per cert, que la 19a edició d'aquest Zoom Festival es farà del 23 al 28 de novembre a Igualada. Doncs, Anna, moltíssimes gràcies per aquest repàs. Que vagi molt bé. Gràcies a tu. Molt bon programa. Ens veiem a